Aquest racó del Fluvià, al Pla de l'Estany, prop de casa, és un dels meus preferits per veure ocells. És un lloc on, si paro l'aguait just una mica aigües avall d'on hi ha la làmina d'aigua de la resclosa, em queda a la vista exactament al nivell de la superfície. És com si estigués en un height d'aquells que suren, com si estigués arran d'aigua, però còmodament sec. I aquí, just on l'aigua vessa per sobre de la resclosa plena de verdet, és on s'hi aturen els corriols petits, que ara fa poques setmanes que han arribat. I es belluguen sense parar pels ràpids i per les zones d'aigua molt soma. I també una altra classe que és la xivita, que hi és gairebé tot l'any, tot i que cria molt al nord. I la veus amunt i avall movent la cua nerviosa. Les estrelles d'aquí, però, són, sens dubte, les cuaretes, que hi són tot l'any. La cuareta blanca i la cuareta torrentera. La cuareta blanca té aquest gest i aquesta expressió com bondadosa, no? Com innocent. I té aquesta expressió així benevolent. En canvi, la cuareta torrentera és tota una altra expressió. Té aquella cella marcada, el bec més llarg, la forma més esvelta, més afinada, i un gest com una mica més elegant. I igualment no para de voltar bellugant la cua. Sigui com sigui, estar una estona aquí vora el riu, veient sense ser vist, és una meravella. I és una cosa ben senzilla que podeu fer aquí vora el Fluvià, o vora el Segre a la Seu d'Urgell, o vora el Besòs a Sant Adrià. Qualsevol riu que tingueu a l'abast podreu gaudir-ne.